Bon dia. El primer de tot, gràcies per venir. Sou uns quants i la veritat és que fa goig veure-us aquí a primera hora del matí a veure que us podem explicar. Jo espero que sigui interessant per tots vosaltres. Començarem amb aquesta transparència. Jo no sé si esteu acostumats al tema dels núvols d'atacs, però jo crec que si feu una breu ullada a aquestes paraules us podreu fer una mica la idea de què anem a parlar avui, d'acord? Una mica els núvols d'atacs aquests són molt visuals a l'hora de poder transmetre idees i conceptes d'allò que es vol parlar, i en aquest cas doncs, bueno, centrarem una mica la xerrada d'avui en col·laboració, comunitats de pràctica, administració de conserva i estudi de coneixement, L Catalunya, és a dir, seran tot un seguit de conceptes i de paraules que farem servir durant tota aquesta estona per introduir doncs, això, doncs, a veure si podem arribar a una administració 2.0 i definir doncs, eines i actituds col·laboratives. Ara, bueno, una mica el guió que teníem per avui doncs era fer una mica la introducció, la noció de com està canviant la mentalitat de l'usuari de l'administració, com integrar aquest model 2.0 dintre d'aquesta administració, i després fer tot un seguit de repàs sobre eines que es poden fer servir, que s'estan fent servir en l'actualitat molts usuaris, sobretot aquells que són molt intensius i que de mica en mica tothom anem doncs, provant, picant una mica d'aquí, una mica d'allà, a veure quina d'aquelles eines ens pot fer més servei a l'hora de poder tirar endavant un projecte o qualsevol cosa, tant a nivell professional com personal, per poder fer amb d'altra gent, d'acord, a la xarxa, i una mica d'experiència sobre Web 2.0 que s'estan duent a terme a l'administració pública. I això em sembla que no ho sé ara, bueno, torna-li a donar-se. Bueno, començarem amb això. L'administració pública, bueno, i en general tot el web 2.0 o web social, com li vulgueu anomenar, l'etiqueta 2.0, la veritat és que avui en dia se li està posant a tothom. Jo ja fa uns mesos que em vaig cansar una mica de l'etiqueta del 2.0, quan vaig sortir de casa. Jo visc a Hospitalet, allà davant del Gran Via, del centre comercial, aquest macro que hi ha al costat de l'IKEA, i veig un ràtol allà simpàtic de la justícia. Correcte, també. I posava, hi havia un ràtol molt gran, Shopping 2.0. I tu dius, ostres, Shopping 2.0, què passa? Que ara es posen allà, la gent a comentar, escolta, tens la millor oferta del Pric en comptes de baixar a l'altra tenda que fes no sé què. Res, no hi ha res d'això. El que passa que clar, s'ha posat de moda i és una manera molt atractiva de dir a la gent, escolta, vine, l'única cosa que han fet una últimament allà és posar, com li diuen, una barca maridos, que molta gent està molt contenta perquè clar, arriben allà, deixen el marit o a qui sigui, l'acompanyant, es deixa allà, tenen allà la tele, els diaris, no sé què, i es posen allà allí, mentre qui ha volgut anar a comprar doncs va fer les seves coses. Però bueno, més que res perquè una mica perquè veieu que se li està posant últimament a tot, gairebé a tot, l'etiqueta aquesta del 2.0. I realment el 2.0 en un primer moment, quan el Tim O'Reilly va començar a fer servir aquesta paraula per definir tot un concepte, és tot el que està venint ara de cara a nosaltres. I aquí podeu veure una mica els canvis que s'estan produint, és a dir, fins ara, fins fa molt poc, les característiques que predominaven dintre de la web era que hi havia un emissor, un receptor, l'individu, hi havia passivitat a l'hora de ser usuari dintre de la xarxa. Els mitjans clàssics, és a dir, allò, les grans publicacions digitals, els grans portals, eren els que predominaven a l'entorn. El contacte personal, no hi havia més obligació que tenir aquest contacte personal si volies establir una relació de professional o del caràcter que sigui amb una altra persona. Estava basat en l'individualisme, perquè la gent doncs, era captar informació, la tenia al seu PC. No hi havia, començaven a haver-hi coses a la xarxa, però bueno, era força difícil de poder accedir. Les fonts clàssiques,
d'acord? Eren les que predominaven en tot això, poder, publicitat, etc. I ara hem passat a tot un altre vessant en la que tots els usuaris som emissors, és a dir, qualsevol de nosaltres avui en dia és molt fàcil d'entrar, d'obrir-se un blog, de fer servir el Twitter o qualsevol tipus de plataforma que ens permet realment de poder començar a escriure, de començar a explicar la nostra opinió de cara a la gent, és a dir, qualsevol, tenim un potencial d'audiència que és brutal, perquè hi ha milers i milers de milions de persones que avui en dia estan fent servir internet, i que qualsevol de nosaltres escriu una entrada a un blog i que ho pot llegir qualsevol. Una altra cosa és que ho llegeixin, però bueno, que el potencial està aquí. S'estableix realment conversa, és a dir, totes aquestes eines que estan arribant, que estem començant a fer servir, una de les coses que sí que ens permeten és poder establir conversa els uns amb els altres. El que estava dient, qualsevol pot emetre la seva opinió, qualsevol pot escriure un article, publicar-ho al seu blog o una altra plataforma col·laborativa, qualsevol d'aquestes que ja funcionen per internet, però el bo que té és que si tu localitzes una altra entrada que faci referència, doncs ja li fa referència a aquesta, o li pots deixar un comentari, l'altre pot deixar un comentari, i realment s'arriben a establir veritables converses dintre de la xarxa. Potser no una conversa directa com es podria establir amb un messenger, és a dir, amb una missatgeria instantània, un Java, una cosa d'aquestes, però sí que són converses asincròniques, és a dir, que no es donen al mateix temps, però que sí volten sobre un mateix tema, sobre un mateix interès, un mateix concepte. Comunitats de proximitat. Proximitat, i l'entenem la proximitat, no geogràficament parlant, perquè una de les coses que sí que ens permet tot això és que puguem establir comunitats d'interessos trencant barreres geogràfiques. No fa falta que nosaltres tinguem que treballar amb una persona a la taula del costat, o que nosaltres vulguem establir un projecte. Doncs escolta, a mi m'agrada molt la filatèlia, m'agrada molt la fotografia, doncs tu pots establir relacions i s'estableixen relacions amb persones que tenen els mateixos interessos que tu, però a Sud-amèrica, a Nord-amèrica, a Austràlia, a Índia, i allà on sigui que hi hagi persones que tinguin els mateixos interessos que tu. Una de les coses que permet això és precisament la formació i la consolidació d'aquestes comunitats. Participació i creació. Tot això permet participar i sobretot crear. Qualsevol avui en dia, sense tenir coneixements tècnics avançats, es pot ficar dintre de l'ordinador, pot fer l'edició d'una fotografia d'una manera molt senzilla, pot fer un mini vídeo i pujar-lo al YouTube, pot tallar una cançó i fer una barreja de música de no sé què i compartir-la també amb no sé qui, fer una presentació com aquesta, que la trobareu a l'SlideShare o com tot el material que s'està fent des del Departament de Justícia, que s'estan fent servir tot un seguit de canals per compartir, doncs, informació, i amb tot això, que és el que es pretén realment, generar coneixement al voltant de, bueno, doncs escolta, jo estic aprenent perquè no comparteixo, és jo l'aportació, la meva aportació que jo estic donant a la comunitat que està allà fora, i ells també estan fent el mateix, també estan aportant informació, allò que han trobat interessant en un lloc, doncs ho posen, fan un document, ho pengen a la web perquè altres persones ho puguin llegir, puguin compartir, etc. Internet com a mitjà lliure, és a dir, la xarxa ens està permetent realment això, tenir aquesta llibertat, completa llibertat. Hi ha països, és cert, que no hi ha aquesta llibertat, que hi ha barreres per la seva utilització, però de mica en mica, i esperem-ho, doncs, aniran caient, perquè és una cosa que no es pot parar, perquè en el moment que posen una barrera ja troben la manera de saltar-se-la i de poder arribar a les planes web que no els hi deixen veure, o de fer un salt de proxy o alguna història d'aquestes, que normalment es treballa molt paral·lelament a les barreres que es posen, com trencar aquestes barreres per poder accedir a aquesta gran xarxa que tenim al nostre abast. Conceptes de col·laboració, de xarxa, de crowdsurfing. El crowdsurfing és el que s'estava parlant fa un moment, és la intel·ligència de les masses, és a dir, tothom aportem i entre tots sumem
un gran coneixement. Anem a aprofitar-ho, està allà, d'acord? Mèrit. Fins fa molt poc, doncs la gent si o tenia doncs X titulacions i un currículum tal i no sé què, doncs avui en dia es pot demostrar aquest coneixement a través de la xarxa d'una manera molt diferent. Hi ha gent que té accés a determinats projectes o determinades feines, o pot arribar a consolidar-se dintre de la xarxa com a expert dintre d'un tema sense necessitat d'haver tingut un padrí o d'haver tingut la sort que en un moment donat doncs es pot tenir a l'hora d'entrar en una determinada carrera professional. Tot això també trenca una mica la dinàmica habitual que hi havia fins ara. Jo aquí sí que us podria explicar una mica una experiència que és, bueno, és molt personal, em va passar a mi. Jo no sé, estava dient que tinc una ampli experiència i un ampli currículum, que he treballat a The Systems, que ara estic a Autoritas Consulting, però jo vull que m'imagineu a mi. Fa 4 anys jo era conserge d'un poliesportiu i he treballat com a conserge d'un poliesportiu durant 13 anys, i a partir d'allà doncs, bueno, jo vaig anar estudiant, vaig fer gestió d'administració pública, després vaig fer ciències polítiques, tot això compaginava amb la feina, doncs, bueno, perquè la situació de cadascú doncs t'obliga a fer certes coses. Però a part d'allà doncs em vaig involucrar en el tema d'internet, en el tema del blog, vaig començar amb el meu blog, el K-Government, vaig començar a fer comunitat amb gent que estava interessada en temes d'administració electrònica, de govern electrònic, i de mica en mica, mira, vas entrant, fins que un dia doncs em van trucar i em van dir: escolta, et volem conèixer, no entenem com que aquestes coses que escrius i aquestes coses que fas estiguis treballant com a conserge d'un poliesportiu. I bueno, des d'aquell dia fins avui i estic aquí. O sigui, és una mica, jo voldria que li veiéssiu realment el benefici que pot aportar personalment a cadascú, i no només en l'àmbit personal sinó en el professional també, d'acord? I després el tema del màrqueting viral. Qui no rep dintre dels correus que li reenvien a cadascú doncs presentacions, fotografies, enllaços, vídeos, tot això és màrqueting viral. I les grans campanyes que s'estan fent últimament estan molt enfocades dintre de la xarxa i amb aquesta característica. Tot això s'està gestant, és un canvi de social, realment és un canvi d'actitud. Tot això neixerà i està nascent, ho tenim que tenir en compte, d'acord? Tenim que tenir aquest concepte. Tot això arribarà quan la gent de 15, 16, 17 anys, que estan molt acostumats a fer servir la missatgeria instantània, el Messenger, el Google Docs per editar un document quan tenen que fer a classe, el compartir, però no només això, sinó és que a més és que quan estan treballant estan escoltant l'ACFM, que és una plataforma també de música per escoltar ràdio online i no sé què, i a més estan veient les fotos que li ha enviat no sé qui, és a dir, és que a més són multitasking. O sigui, els ordinadors, quan va arribar l'època aquella que van començar els 386 i el no sé què, que ja donava la possibilitat de tenir més d'una finestreta oberta sense que es pengés això, ells ja ho fan. En el moment que arribi, escolta, tenim que estar preparats per tot això. Són aquests que arribaran, aquests, eh? Els de la tripa són aquests. Bueno, què està canviant? Sobretot l'usuari, és el que estava dient. Internet ha posat a l'usuari com a centre de tot. Ja no és aquella unidireccionalitat que teníem fa uns anys, en el que nosaltres l'única cosa que fèiem era rebre aquesta informació d'una manera passiva. Dèiem, bueno, doncs a veure quines notícies han penjat avui, o vaig a mirar el temps, o l'article que han penjat a no sé on per mirar a veure què és l'última novetat que hi ha en aquest tema. Doncs ara l'usuari és el centre, s'ha trencat aquesta passivitat. Ja nosaltres som els emissors, d'acord? Neix la figura del prosumer, que se diu en anglès. És el productor i consumidor alhora d'informació i de material dintre de la xarxa. Aquesta figura és el centre de tot i és on es basa el model de negoci actual de totes aquestes plataformes web. És l'usuari.
Fixeu-vos quantes plataformes hi ha en aquest moment a internet, a més que tothom, jo crec que coneixereu, doncs, com el YouTube, que gairebé tothom avui en dia, cadenes de televisió, polítics, administracions, hi ha moltíssima gent que té els seus canals de vídeo, però aquestes plataformes que fan no són ells qui produeixen el material que està allà dintre, sinó és l'usuari qui està produint tot aquest material i que dia rere dia ho van pujant i ho van posant a disposició dels altres. Tot això està realment tenint èxit, perquè, escolta, doncs són milions i milions d'usuaris que cada dia, doncs, pugen fotografies al Flickr, que pugen fotografies, que pugen vídeos al YouTube. És a dir, que estan contínuament produint coses pels altres. I els molts acudits dintre de la xarxa i diuen, bueno, escolta, és que mira, jo lo monto i vosaltres lo feis. Bueno, sí i no, perquè també aquestes plataformes tenen que estar evolucionant contínuament i estan oferint nous serveis i sobretot noves facilitats, perquè en el moment que hi ha una altra plataforma que sigui més fàcil de fer servir, escolta, no perdre el temps de dir, és que ara tinc que aquí, però per pujar-ho primer tinc que editar-ho i codificar-ho en un determinat format per poder no sé què, si l'altre no tinc que fer això, bueno, aniré a fer servir l'altre. Tenen una competència molt brutal dintre de la xarxa, el que és el tema de les plataformes, i tenen que estar evolucionant contínuament. Però amb aquesta evolució, que a més està fent, donant aquesta facilitat a l'usuari, realment s'està obligant a una evolució tecnològica, i l'usuari a més sense voler també està evolucionant al mateix ritme que estan evolucionant aquests serveis. Tot és bidireccionalitat. Aquestes grans plataformes que us estava dient en aquest moment, bueno, pràcticament podríem dir que s'ha canviat la unidireccionalitat, és a dir, que és de l'usuari cap a la plataforma, però tot això el que permet realment és que es conformin com a nodes de comunicació. I hi ha molta bidireccionalitat, sobretot en determinats tipus de plataformes, no? Com poden ser els blogs, en el que realment tot el tema de que es puguin fer comentaris, tot això ha suposat una gran revolució dintre de la xarxa, perquè abans, doncs, escolta, escrivia la columna del País no sé qui, tu si volies dir alguna cosa no tenies més remei que escriure una carta, enviar-la allà, una carta al director o no sé què, i, bueno, i veure si la publicaven, si no la publicaven. Fa poc vaig estar parlant amb José Antonio Martínez Soler, és el director general del 20 Minutos, i ell comentava una mica tota la història aquesta, no? Deia, ostres, nosaltres vam fer realment una aposta per la digitalització de la plataforma, són la primera plataforma de diari que és llegida a Espanya, però de l'experiència que ell tenia de tota la seva trajectòria professional dintre de l'entorn del món de la comunicació, deia, nosaltres fa molts anys és que rebíem 3, 4, 5 cartes al director per poder publicar-les, i en molts casos eren nosaltres mateixos qui teníem que escriure alguna carta per poder posar-la allà, perquè es veia que hi havia una mica de, bueno, que hi havia lectors, que hi havia interès, que suscitava, doncs, una mica d'interès i de controvèrsia potser alguna notícia. Avui en dia en reben milers de correus electrònics i milers de comentaris a totes i cadascuna de les notícies que pengen a la web. Ha canviat moltíssim. No és estrany, i no és d'estranya, si agafeu diaris com Público, o n'hi ha d'altres també que ho fan, una de les seccions que ja tenen dintre de l'edició paper és lo más comentado en la web, i et posen i et ressalten els comentaris que els lectors i que els usuaris d'aquell diari estan fent dintre de la xarxa, i allò ho traslladen al paper. Està canviant, ja no són els mitjans tradicionals qui marquen l'agenda de notícies, sinó que en molts casos ho està marcant el propi usuari dins de la xarxa. Quants programes veieu ara a televisió? Hi ha un programa a la 2 que només és Ventana Abierta, em sembla que es diu, que és específic del tema d'internet. Quants programes a ràdio, doncs, tracten específicament tot el tema de la blogosfera, d'internet, de la web 2.0, de tot això. Quantes vegades dintre hi ha d'un telediari, d'un telenotícies, escolta, es fa referència, ostres, és que el Barack Obama ha tret un vídeo amb no sé què, que estan fent una cançó i amb els artistes i tal, o s'ha vist això que s'ha penjat al YouTube, o hem vist que no sé quina plana web ha tingut. Escolta, ja és notícia, el que està passant a la xarxa és notícia fora de la xarxa, però això, a més, ho estem provocant entre tots.
És una de les coses que ens té que quedar sobretot molt clara, no? La rellevància la tenim nosaltres, encara que siguem un gra de sorra en tota una platja. Aquest gra de sorra, si li dona el sol, escolta, pot brillar i molt. Neix la conversa global. Podem tenir una conversa mitjançant comentaris, a més oberta a tothom, amb algú que hi sigui a Austràlia, amb algú que hi sigui a Japó, a Corea. No hi ha problema. Jo en aquests anys he fet moltíssims contactes amb gent de Corea del Sud, amb gent de Japó, amb gent de Perú, de Colòmbia, d'Austràlia. És a dir, de mica en mica, doncs, de cop i volta, doncs, un dia reps un comentari d'algú: escolta, és que he dit això, m'ha interessat, podríem parlar, tal. Doncs arran d'allà, doncs, mira, ja l'escrius, o inclús doncs, es pot fer servir una xarxa social, doncs, per poder establir contactes també i poder establir aquesta conversa, doncs, no ho sé, el Neurona, el Xing, el LinkedIn. Són, hi ha moltes plataformes dins de la xarxa que ens poden ajudar a fer tot això. Jo ahir mateix vaig rebre un correu electrònic perquè, bueno, doncs, dintre de poc marxaré a Estats Units uns dies i tal, i bueno, doncs, una de les previsions que teníem era de poder fer algun contacte professional, doncs, que i sigués profitós, i una d'aquelles coses que dius, bueno, doncs, si te'n vas a San Francisco i tot això, doncs, qui no vol anar a veure les oficines del Google? Perquè, escolta, les fotos que sempre hi ha per allà, doncs, hi ha tobogans, restaurants, no sé què, allò té que ser brutal, té que ser com un parc d'atraccions. Doncs amb el LinkedIn, fa poc, vaig estar cercant, vaig trobar una persona de Public Relations de Google allà a San Francisco, i dic, mira, escolta, anem a provar. Ahir em va contestar que sí, que li digui quin dia anem, que ens rebran i que ens faran una visita, quan és una cosa que tenen molt tancada en aquests moments. És una cosa que ens pot permetre de fer moltes coses que fins fa poc no podríem fer. Algunes administracions estan començant a fer servir eines 2.0. Hi ha moltes administracions que estan posant en marxa blogs, que estan posant en marxa plataformes de publicació col·lectiva, que estan fent servir entorns de xarxa social per desenvolupar i sobretot consolidar aquelles comunitats internes. I el millor exemple el teniu vosaltres aquí, és a dir, dintre del Departament de Justícia s'està fent una feina molt forta i molt intensiva en tot aquest aspecte. Les comunitats de pràctica de Catalunya, el blog, els canals que s'estan fent servir. Escolta, ja no tenim aquell sentit de propietat tan estricte sobre la informació i sobre el coneixement que s'està generant. Anem a compartir tot allò que estem fent servir, i sobretot anem a donar aquesta nova actitud de cara a nosaltres mateixos, al nostre immediat entorn, però també aquí estem donant servei a la ciutadania. S'està donant molta més rellevància a l'usuari i a l'empleat públic. S'està donant molta més veu amb totes aquestes eines. S'és conscient ja que, de la mateixa manera que a internet l'usuari és completament el centre, dintre de tots aquests entorns, realment l'usuari és la peça clau, ho té que moure tot. Ja no és... s'han trencat aquelles línies directes que hi havia. I, bueno, doncs, passarem així. Bueno, com és una administració 2.0? Perquè no només és posar-li l'etiqueta que dèiem abans, escolta, doncs anem a fer el shopping 2.0 i el Gran Via 2. No. Bueno, tenim administració 2.0. Serveis administratius com a plataforma, és a dir, que puguin ser de l'abast de tothom, que estiguin disponibles, que siguin de fàcil accés. Hi ha una llarga i diversa cua de ciutadans, és a dir, partim d'un model industrial de cadena de muntatge, en el qual el senyor Ford, quan va començar a fabricar els cotxes, doncs eren tots iguals, eren tots negres, i sortien allà i no podies escollir res. Avui en dia, quan et vas a comprar un cotxe, quantes opcions en tens? Moltíssimes. És que te lo puedes tunear gairebé. Escolta, és que vull l'equip de so business, vull els cristals, els vidres tintats,
les llantes d'aleació, el no sé què, el volant que sigui regulable, el no sé què, tot. Perquè clar, no hi ha dues persones iguals. Tampoc no hi ha dues persones que tinguin les mateixes necessitats. I l'administració té que girar una mica cap a aquesta vessant. És a dir, les necessitats dels ciutadans, hi ha moltes que són iguals, però també cadascun d'ells té les seves particularitats. S'ha de treballar en aquest sentit. Anem a donar aquest servei específic i personalitzat que ens estan demanant. S'ha d'anar a l'origen per obtenir resposta. Moltes vegades sempre estem esperant que la gent hi vingui, que ens ho resolgui, que ens diguin les coses. Tenim que anar allà. Els ciutadans parlen, li donen valor als serveis. Tenim que escoltar, tenim que veure què estan dient, perquè posem i ala, allà es queda. No, no, allà es queda no. Es té que veure què està dient la gent, si el servei que s'ha posat és correcte, si els hi agrada, si els hi fa servei, si els hi estalvia temps, etc. I tot això ho podem fer avui en dia. No només enviant una enquesta o dient, escolta, per què no em dius com t'ha anat o tal? No, no, és que la ciutadania és que avui en dia, quan no està contenta amb una cosa, és que agafa el blog i ho escriu perquè tothom ho pugui llegir, a mode de denunciar. Estan fent servir molts canals. Fins fa poc, la política veïnal que estava predominant era la política de pancarta. Quantes pancartes, escoltes, pengen allà a casa d'algú que li estan fent una obra al davant i està mosquejat o està cabrejat amb el projecte que s'està donant a terme al seu ajuntament de no sé què tal. Avui en dia, vale, sí, es continuen posant aquestes pancartes, però és que el més normal és posar i obrir, ala, obrim un bloc de denúncia de no sé què. Doncs s'ha d'escoltar tot això, s'ha de tenir en compte. No podem fer, o sigui, li donen molt de servei afegit a tot això. Hi ha una xarxa, o sigui, no només la xarxa física, d'internet, de cables, que està connectant tots els ordinadors. Tot això, per lo que sabeu, realment és per connectar persones i estan allà connectades. Anem a entrar dintre d'aquesta xarxa, no ens seiem com si estiguem dintre d'una illa. Construïm relacions amb la ciutadania també i amb nosaltres, evidentment, és a dir, com a professionals directament implicats en el món de l'administració pública, vosaltres com a professionals i la gent que estem donant servei, anem a construir també aquesta comunitat, anem a entrar dintre d'aquesta xarxa. S'ha d'evolucionar, és un procés que tenim que tenir assumit, tenim que estar en una constant fase beta, com es diu el món de la web 2.0, fase beta, està en beta, bueno, està en beta perquè es diu que està en beta, perquè bueno, doncs abans era versió 1, versió 1.5, versió, doncs bueno, el 2.0 sembla ja que ja s'ha tancat, bueno, i la veritat és que ja estan parlant de la web 3.0, i d'aquestes coses, web semàntiques, i, bueno, però són d'altres històries, però l'actitud sobretot que està predominant en tot això és la fase beta, és a dir, estem en un constant canvi, estem adaptant-nos contínuament. Aquest sentit d'adaptació el tenim que fer nostre, tenim que estar allà. Tot es mou molt ràpidament, no ens podem quedar quiets, no ens podem quedar parats, perquè si no marxarà i quan vulguem arribar ja estarà molt més lluny encara. Anem al tren, pugem i anem amb el tren. La confiança, s'ha de tenir confiança en tot això, perquè si anem amb por no farem res i realment són coses que estan funcionant i teniu que provar, teniu que tastar tot allò, teniu que veure els beneficis que us pot donar i amb tot això, en el moment que veieu que, a veure, és cert que provareu coses i direu, això no val per res, només em fa perdre el temps. Escolta, no, prova que segur que hi ha alguna eina o hi ha alguna cosa que acaba donant-te servei i t'acaba donant un valor afegit per allò que tu vols i allò t'acabarà donant confiança en tot aquest nou entorn i la confiança és molt important per poder entrar a dintre. S'ha de cooperar amb els ciutadans, no se'ls ha de controlar, s'ha d'anar amb ells, se'ls ha d'acompanyar, s'ha de treballar conjuntament amb ells. Tenim que cooperar, no podem fer una fiscalització contínua, doncs la tenim que fer ells, a nosaltres, perquè estem treballant per la ciutadania, d'acord? Té que haver canvi general d'actitud, però ja no dintre dels propis
treballadors públics, perquè la majoria doncs, són conscients de tot això de que el ciutadà doncs, està allà, doncs, sinó són moltes vegades les mateixes organitzacions les que no deixen aquesta adaptació, aquest canvi de visió de cara a la pròpia ciutadania. Administració accessible, múltiples vies d'accedir als serveis de l'administració pública, doncs, bueno, una mica lligat amb el primer punt, el tema de la... Sí, sisplau. Administració 2.0. Escolteu, un portal d'administració pública que només fos això, com un Google. Què et fa falta, què vols? No 20.000 capses allà amb informació que no saps per on agafar-ho. Matricularment, no sé què, tal. Resultats i fora. Quins elements els fan falta? Sentiment de comunitat, actitud col·laborativa, caràcter obert, confiança. Això són les bases de la web 2.0. I això, tot això en contraposició del que hi havia fins ara. Centralització, secrets i desconfiança. D'acord? Necessitem, per tant, un canvi d'actitud en els quadres de l'administració, suport en la gestió del canvi, formació sobre les possibilitats que tot això pot oferir, és a dir, sessions com aquestes, sessions més personalitzades per determinats serveis, determinats quadres, solucions tècniques per a les noves necessitats, tant d'infraestructures com de software, perquè tot això va canviant molt ràpid i les necessitats canvien també molt ràpid. I tot això per poder treballar de cara a la ciutadania i de cara als propis empleats públics i a les altres administracions, tota aquesta interconnexió, interoperabilitat que s'ha parlat sempre. Les eines, això és un mapa, si el veiéssiu una mica més de prop, doncs la veritat és que veuria que hi ha centenars i centenars d'eines avui en dia dintre de la web social, el Haiku, el Google, el Blockshare, el Jabber. Hi ha centenars i centenars d'aplicacions que avui en dia es poden fer servir que s'entren dintre de tot aquest entorn de la web 2.0. Gestors de continguts, bueno, els blogs, no us parlaré dels blogs. Jo crec que ja tots, o gairebé tots, sabeu que són eines molt fàcils de fer servir i que qualsevol pot arribar al Blogger o al WordPress i obrir-se un blog en 5 minuts. Hi ha experiències molt bones dintre de les administracions, tal com us deia abans. Aquest el coneixereu, el gestor del coneixement. Està molt bé. Però hi ha d'altres experiències. El BFA Mugalariac és del Departament d'Innovació i Promoció Econòmica de la Diputació Foral de Biscaia. O teniu aquest. Aquest és de la secció... És d'UGT, però és de la secció sindical de l'Agència Tributària. Fan una denúncia constant de les coses que estan passant allà dintre, dels acords als que arriben, etc. És a dir, pot entrar tot dintre, se li poden donar moltes aplicacions i se'ls pot donar molta... Gràcies. Els blogs, hi ha en aquests moments una blogosfera molt gran dintre d'aquí a Espanya, no? que molta gent que parla d'administració pública, de government, d'administració electrònica, però de molts altres aspectes també relacionats directament amb l'administració pública. Jo us volia ensenyar, he fet aquesta captura de pantalla de Propolis, amb el tema que aquí podreu trobar tot. Ara mateix hi ha uns 50-52 blogs que parlen específicament d'aquest tema. I aquí a Propolis, a Blogosfera, podreu trobar, tal com entreu a la pestanya de Blogosfera, les últimes 30 entrades, si no m'equivoco, que s'han escrit de tots aquests blogs sobre temes d'administració pública, però a més trobareu el llistat dels blogs per si voleu anar a visitar d'un en un i veure doncs, bueno, una mica la seva trajectòria. Hi ha que són de més jurídics, hi ha que són de més que tracten temes d'administració electrònica, d'altres de promoció econòmica, d'innovació dintre de ciutats, però també n'hi ha molt de friquis. Hi ha un funcionari que és el funcionat d'experiències en l'administració, bueno, doncs que aquell parla ja de coses de dir, escolta, el síndrome de Diògenes dentro de l'administració pública, em van deixar unes capses allà fa 4 mesos i ja ningú s'han recordat i allà continuen aquelles capses.
no ho sé, fan una mica de denúncia, de crítica, amb un to sarcàstic, però que us podeu fer molta idea de tot el que s'està movent dintre de l'entorn de l'administració pública. D'acord? RSS. Jo no sé si sabeu què és l'RSS, però jo i molta gent considerem que l'RSS és la peça clau de tot aquest entorn, no? Perquè és un canal que ens permet aquesta comunicació d'una manera molt fàcil i d'emetre-la i sobretot de rebre informació, eh? Ens permet anar a recollir informació sense necessitat de tenir que anar a buscar-la. I qui té la cartolina blava? Molt bé. Escolta, mira, farem una cosa. Poses de peu, sisplau. I imaginem que ets un usuari d'internet, que vas navegant cada dia, que vas trobant i vas dir, ostres, aquí he trobat una notícia que és interessant, aquí, allà he trobat altra. Doncs mira, ara te'n vas al final de tot i vas passant fila per fila i la resta, sisplau, mireu dintre de la carpeta. Hi ha gent que tindrà una cartolina groga que posa notícia. Doncs a mesura que ell hi vagi passant per les files, vosaltres l'ensenyeu, la poseu de l'alceu, d'acord? Més que res, una mica perquè visualitzeu, doncs, l'esforç que té que suposar, doncs, anar per la web, anar navegant i anar veient aquelles notícies que anem... Vale, quan passi al costat vostre, levanteu la cartolina groga i la deixeu a dalt, eh? Sisplau. Molt bé, doncs ara ens fem la idea que, mira, hem trobat, cada fila és una web, i d'aquestes webs hem trobat aquestes notícies. Vale, doncs, què faríem normalment? Escolta, doncs, agafem, i per recordar-nos de quines adreces web té, què fem? Ens ho posem a los favoritos, no? Anem allà i ens posem una llista així de gran, però això què suposa? Que cada dia tindries que llevar-te, posar-te de peus i anar de fila en fila a veure si hi ha una altra notícia nova. D'acord? Però escolta, facilitarem la feina, eh? Facilitarem la vida. Qui té la cartolina vermella? Hi ha algú que tingui una cartolina vermella? No la té ningú? Mira't bé. Ostres, que no li podem facilitar la vida, eh? Bueno, faré jo de cartolina vermella, no us preocupeu, cap problema. Tu seu. Seu, seu, ja faig jo de cartolina vermella. Ah, de color taronja, em diuen? La té algú? Sí? Ah, ara, ara, molt bé, molt bé, molt bé, perfecte. Bueno, doncs aquesta cartolina taronja posa lector, si no m'equivoco, no? Bueno, doncs ara la feina que té aquest lector... poses de peu, sisplau, i en aquest cas si recolleix cadascuna d'aquestes cartolines grogues que té la gent i li donem al nostre usuari, el de la cartolina blava. D'acord? Pots seure, si vols. Si les poseu dalt, li passeu les cartolines grogues, sisplau, les aneu passant cap a aquesta banda per donar-li. Doncs ara imagineu-vos que aquest usuari ha començat a fer servir un lector RSS que tan amablement està passant fila per fila recollint totes les notícies, d'acord? Ara, sisplau, li passeu totes les cartolines grogues, vale? Doncs ara, la feina que tindrà el lector cada dia és de tornar a anar fila per fila per veure si hi ha notícies noves per portar-li a l'usuari. Ell ja no es tindrà que moure, ni tindrà que recordar quines webs eren, ni d'anar a visitar-les una per una, perquè el lector automàticament anirà i farà totes aquestes visites, recollirà tot allò que sigui nou i li portarà. Ja no es tindrà que moure. Podrà fer una gestió molt millor del seu temps, optimitzar, podrà navegar a veure si descobreix nous llocs per continuar afegint al lector i continuar donant-li més feina. D'acord? Això és el principal avantatge que us donarà l'RSS. N'hi ha molts, eh? Dintre de xarxa que podeu fer servir, hi ha molts. Teniu el Google Reader, que és un dels més extensos, d'acord? El Thunderbird, que és d'escriptori.
podeu fer un filtratge de notícies en Wikio, a l'RMail, si els voleu rebre, inclús dintre del propi correu electrònic, si no voleu fer servir un dels readers aquests que hi ha online. Heu entrat alguna vegada dintre del Google Reader o d'algun d'aquests? Qui fa servir un lector de RSS? Només? Sí? Bueno, us ensenyaré un momentet, a veure si connecta bé, i entrem un momentet dintre del Google Reader. Us ensenyaré una mica el que tinc jo per dintre. Bueno, fixeu-vos, si ho tinc deixat de banda, tinc més de 1.000 ítems per llegir, però això també és cert, perquè tinc més de 200 i pico subscripcions aquí que, bueno, estan allà i vaig llegint. No us teniu que agobiar quan comenceu a fer servir una eina d'aquestes, no us agobieu, en el sentit de que comencin a entrar coses i no doneu l'abast, no us teniu que agobiar per això, quan se us acumulin. Jo normalment el que faig quan entro a qualsevol d'aquests ítems i diem, escolta, és que tinc allà per llegir, doncs d'aquesta web 23, doncs escolta, mira, ho marco tot com ha llegit i continuem fent cap endavant, o sigui, no us agobieu, sobretot això, és que m'estressa, és que... no, o sigui, us ho preneu amb tranquil·litat i escolta, aneu fent, perquè no té que ser una cosa, una obligació d'aquelles. Feu una lectura de periòdico, bueno, de periòdico, a veure si m'explico bé, de titulares, ¿vale? Comenceu i en diagonal, crac, quan trobeu un titular que us interessa, entreu, diu, ostres, mira, tot això, bueno, el Citis, pistoletazo, unes jornades en Candelària, no sé què, administració pública, doncs podem anar a visitar la web també si ens dona la gana, el que sigui. Què ens dona una eina com aquesta d'avantatges? Que podem compartir ítems. Jo aquí tinc uns quants ítems compartits amb Javier Llinares, doncs, perquè li vaig passant quan trobo una cosa que és interessant, escolta, mira't això, jo tinc compartit amb ell, jo li vaig passant coses. Podem fer cerques dintre de tot això. El Google, una de les millors coses que té són les cerques. Doncs posem qualsevol paraula, qualsevol ítem i ens retorna tot un seguit de coses relacionades amb aquella paraula clau, amb aquell concepte que nosaltres desitgem trobar, de tota aquella informació que nosaltres tenim allà dintre, que ens permet a més tot això, doncs, poder a més compartir tota aquesta informació directament amb gent que està fora del nostre reader. Aquí a el que us deia abans de Propolis, del tema de la blogosfera, la teniu aquí, tot això són aquestes últimes entrades que us parlava abans, que ha escrit tothom que està dintre de la blogosfera. Doncs tot això dintre del reader jo ho tinc dintre d'una carpeteta, i com que el Google t'ho permet, et dona un codi perquè tu puguis insertar la plana que et doni la gana, i escolta, ja tenim fet l'agregador. Tot això ve del meu Google Reader. Molt fàcil de compartir-ho amb la gent, de donar aquesta informació, de proporcionar-la. Vale? Ja tornem un altre cop a lo mateix. Agafem, barregem, ho tirem en fora. Tenim que compartir amb la gent. Tenim que gestionar aquesta informació. Tenim que ajudar els altres que poden estar interessats en lo mateix que estem interessats nosaltres. A veure, un momentet que tornem. Vale. Bookmarking, concepte de tag a la web social, a la 2.0, aquesta que tenim ara, gairebé a tot arreu se li posa o se li pot posar una etiqueta classificant una cosa, perquè no tothom tenim la mateixa percepció, i moltes vegades nosaltres podem classificar la informació dintre d'una determinada categoria, però escolta, és que l'altra persona que arriba igual no pensa que estigui dintre d'aquella categoria, i aquí és on entra el marcatge social o el bookmarking, d'acord? En aquest bolígraf, doncs, té quatre etiquetes: un diu marker, un altre pen, un altre sharpie, un altre purple.
Cadascú destaca una de les característiques que pot tenir aquest llapis, aquest bolígraf. Us llegiré breument això, eh? És una experiència que vaig trobar l'altre dia en un blog del Jankin, treballa a la Corporació Catalana de Ràdio Televisió. Una de les novetats que més m'agraden per la seva utilitat, però també pel que representa, és l'hàbit del marcatge social, o, per dir-ho més clar, aquesta idea de compartir els enllaços. A poc, diverses persones de la CCMA s'hi han afegit i es van convertint per nosaltres en una altra via de comunicació. Tenim una xarxa petita, però sincera i real, a través del Delicious. Delicious és un servei d'aquests que permet compartir aquests enllaços que nosaltres anem trobant per la xarxa. Hi ha professionals de l'empresa on treballo amb els que parlo poc o quasi no escric correus, però els que tot sovint dic coses a través de l'opció l'Infor, és a dir, aquest enllaç per que consisteix en enviar-los un avís d'alguna cosa d'interès i ells fan el mateix. No solament és rellevant com a via de comunicació, m'agrada molt el que implica, vol dir que quan navegues, que quan veus coses, no només penses en tu mateix, sinó que tens presents altres persones. Aquesta forma d'altruisme compartit sol veure d'altruisme compartit sol veure recompensada, però al marge d'aquest benefici practicar-ho ja és un plaer, d'acord? És a dir, aquesta actitud que tenim que començar a agafar és que quan estem fent coses no només pensem en nosaltres mateixos, sinó que pensem en tota la gent que està al nostre voltant, pensem en la nostra comunitat, d'acord? Depèn de l'interès que ens estigui interessant. Aquest és el Delicious del Departament de Justícia. Escolta, els enllaços que van trobant interessants, aquelles coses que es poden reflectir, les podeu trobar aquí. És una manera més de trobar informació rellevant o que sigui interessant. Xarxes socials, comunitats, Facebook ha tingut el seu boom aquest any aquí a Espanya. És una cosa que ve dels Estats Units, que va començar una universitat com un joc d'estudiants i que d'allà, pum, ha sortit cap enfora. Que és el bo que té coses d'aquestes, que et permeten generar i trencar aquestes barreres que parlàvem abans, de geogràfiques, temporals, de trobar un espai comú a la xarxa per gent d'un mateix interès on poder compartir coses, perquè una plataforma com aquesta et permet vincular el teu blog, el teu Delicious, el teu Flickr, el teu YouTube, el teu no sé què, el teu, i això compartir-ho amb aquella gent que té uns interessos molt semblants als teus. També es pot fer servir, evidentment, per tirar endavant projectes i generar d'aquí del grup aquest de Blogosfera Pública, dintre del Facebook, han sortit projectes interessants. Hi ha un parell de wikis posats en marxa per definir documentació entorn a determinats temes de dificultats de l'AGE, és a dir, serveixen per poder generar aquestes comunitats informals dintre d'organitzacions, i no tan sols dintre d'organitzacions sinó amb d'altres. Anem a per aquesta interoperabilitat, aquesta transversalitat, Portal de Justícia de Catalunya, imagino que el coneixereu també, escolta, té blogs, té les llistes de distribució, té repositoris de documentació, són eines que ens poden ajudar molt a desenvolupar aquesta generació de coneixement i sobretot a compartir-ho, a posar-ho a disposició dels altres. Les mil i una idees, una altra manera de fer comunitat, de fer xarxa, sobretot de ser col·laboratiu. Aquesta iniciativa es va posar en marxa, mil i una idees per a millorar l'administració pública. Doncs la gent hi aporta o hi va aportant idees de com li agradaria que es fes una determinada cosa dintre de l'administració pública o quin és el seu suggeriment, però són els propis usuaris els que van valorant les idees que s'han posat a dintre. Escolta, aquesta, 2 vots, 6 vots, 5 vots, podeu entrar, es pot votar, aquelles que us semblin més interessants, es poden posar comentaris, l'altre et pot contestar, és a dir, s'estableix tota una conversa en un entorn totalment col·laboratiu d'una plataforma com aquesta, que també pot fer molt de servei. I Practice.eu, la Unió Europea té aquest portal col·laboratiu també, de xarxa social, tu pots registrar-te, pots fer amiguets dintre de la xarxa ja de la EU Practice, pots aportar les teves experiències, els teus casos, perquè els coneguin professionals d'administració pública de tota Europa. Escolta, és veritat.
Sí? Vale. Bueno, perdó. No he sido jo, altres eines. Canals de vídeo. Tenim moltes oportunitats per difondre tot aquell material, tota aquella informació que estem generant. Les Clipo, el YouTube, aquests són els canals que fa servir el departament. Quants vídeos es poden veure al dia? Els joves avui en dia cada cop veuen menys la televisió i es van a llocs així per veure coses que els interessa. Per què tens que seure davant de la televisió i veure un programa que no et diu res? Escolta, o la sèrie de turno de... Pues, si m'interessa X, doncs me'n vaig a un lloc com el YouTube o les Clipo i poso en aquella finestreta, poso les paraules màgiques, doncs X o el que sigui que m'interessi, i escolta, tot allò em dona allò que m'interessa. No tinc per què esperar que m'ho posin a la tele o pagar perquè m'ho posin a la tele. Anem a internet, cerqueu, poseu les paraules màgiques a la capseta al Google i trobeu allò que vosaltres sigui del vostre interès. Sí, sí, ja sí. El SlideShare, el mateix, per temes de presentacions. Flickr, imatges. Milers i milers i milers de fotografies a diari que es pugen dintre del Flickr. Podreu trobar de tot. De tot. És impressionant. Google Calendar, per compartir informada activitats. Aquest és el del departament. Podeu veure que dintre, aquí a casa, teniu tot un bon exemple d'eines que es poden fer servir i d'actituds que tenen que entrar dintre de tots i cadascun de nosaltres. Documents col·laboratius, el Google Docs, wikis, com el Wikispaces, és molt fàcil, arribes allà, et registres, pam, ja està, ja tens obert un wiki, ja ho pot editar tothom, pots dir que sigui públic, que sigui privat. Pots fer moltes coses, el Google Docs, pots compartir fulles d'Excel, Words, etc. Elements de missatgeria instantània i de veu sobre IP per poder connectar els uns amb els altres, l'Skype, el Jabber, l'eChat. Hi ha moltes eines que ens permeten aquesta connexió i aquest tu a tu diari. Podeu parlar amb gent de Sud-amèrica en videoconferència per l'Skype i per no res, per cert. Si l'altre també ho té instal·lat a l'ordinador i també té una webcam, podeu xerrar. Jo feia xerrades constants amb un col·laborador que teníem als Estats Units i, escolta, sense cap mena de problema, com si estiguéssim aquí. I després ja n'hi ha d'altre tipus d'eines, com el Twitter, que es pot fer una mica de seguiment de certes coses, és una plataforma de microblogging i tal, i bueno, això ja era una mica més per completar tota la vessant d'eines que es poden fer servir. Però bé, tot això, perquè tingueu en compte el que tenim que tenir clar, que està suposant tot un canvi d'actitud. La xarxa social no només són les eines que estan venint, però aquestes eines són les que ens estan facilitant que tot aquest nou concepte social, col·laboratiu, d'actituds, que l'usuari és el centre, tot això ens ho està proporcionant tot aquest seguit d'eines. Està arribant, arribarà dintre de poc, tant si volem com si no. Per tant, no tenim que deixar passar el tren, tenim que anar allà, tenim que anar a la mateixa velocitat, tenim que canviar, tenim que evolucionar i ens tenim que adaptar. I sobretot, nosaltres com a usuaris que comencem a ser el centre, anem a produir també informació, anem a compartir-la i anem a generar coneixement. D'acord? Gràcies.